sí, això ja ho vaig fer l'altre dia, una cosa semblant a això. Mira, ara t'ho fas. Ei, nois, ara us demostraré els càlculs que he fet per solucionar aquest problema. Vale, doncs primer el que hem fet és buscar el radi. Això ho fem dividint la circunferència entre el pi i després entre 2. Després hem buscat amb aquest radi el volum d'una esfera. Ho hem fet aplicant la fórmula i ens dona 1,10 centímetres al cub, que és el volum d'una cànica. A continuació hem calculat el volum d'una classe mitjançant l'amplada, profunditat i l'altura i ens dona 140,63 metres al cub, que hem passat a centímetres cúbics perquè sigui la mateixa mesura que les caniques utilitzant els factors de conversió i ens dona 140.630.000 centímetres cúbics. I per últim, el que hem hagut de fer és tan senzill com dividir el volum d'una classe en centímetres cúbics entre el volum d'una canica en centímetres cúbics i ens dona que al cap 127.845.454,5 caniques per classe. Hola, Juan, ¿qué tal? Hola, Carlos, ¿qué tal? Bien, ¿y tú? Sí, te'n recordes del problema que vam fer l'altre dia? Sí, ara m'estic mirant, què passa? Doncs no tens un matí espai entre les caniques? Ostres, ara que ho dius, pot ser, sí, és veritat. I això ho sabies fer, i com ho calculo? Ho sabies calcular, això, vull dir? Sí, ara t'ho faig, mira. Ah, d'acord, gràcies. Vale, doncs després de comptar les caniques que hi havia a un cub d'un decímetre cúbic que ens han deixat els de Videomart, hem arribat a la conclusió que hi ha un decímetre cúbic i que van 612 caniques. El que ens dona que 612 caniques equivalen a 673,2 centímetres cúbics. I després de fer uns factors de conversió, ens dona que un decímetre cúbic és igual a 1.000 centímetres cúbics. I això ens dona que l'espai buit és els 1.000 centímetres cúbics menys els 673,2 centímetres cúbics que ocupen les caniques i ens ha donat que com a resultat obtenim que d'espai buit entre les caniques hi ha 326,8 centímetres cúbics. Bé, avui uns càlculs, eh? Sí, fica de cap. Sí, però no tinc la resposta.